quan surt el tema per treballar en les arpilleres, llavors t'hi poses molt i poses tu t'hi poses per fer la teva, però totes es posen per fer la seva. I llavors expliquen per què ho fan. I no és una foto que surt en el diari, que l'endemà una notícia més gran ja l'ha esborrat. I una carta al director que potser ningú s'hi mira. I llavors les arpilleres d'una manera o una altra com que roten. I llavors no es queden les coses allà aparcades, com les que hem fet, la darrera que hem fet, que és el problema de l'habitatge. D'un moment donat a les notícies hi surt a primera plana, però ja s'amaga, ja no surt més, com si ja s'hagués acabat el problema. I llavors amb les companyes cada una vas veure que unes tenen una història per explicar, altres tenen una altra història, i la comunicació és molt bonica entre dones, i llavors té un resultat. Té un resultat que potser un nen de 10 anys feien dibuixos, però aquí no són dibuixos, són trossets de roba que es recull, de samarretes, de delantals, de pijames, de mitges, i surt una cosa que només que el vegis la gent li fa una explicació que dius, mira, i per això t'apuntes, estic molt contenta de fer-les, sí, perquè t'impliques molt i bueno, contentes amb el resultat i contentes d'estar amb les arpilleres i amb les companyes i amb l'Ateneo, que és, com diem, la casa gran, no? I a part d'això, doncs mira,